Primer de tot, Sergi, Juani, benvinguts a Girona, ara sí, definitivament. A preguntar-vos una mica per això. No? L'any passat estàveu format cessió aquí a Girona, ara ja formeu propietat, part del club com a propietat. Com valoreu una mica això? Vido, no? Sí, igual. Sí. Aquest? Sí. Doncs bé, jo crec que l'any passat va ser un procés una mica de transició, no? Bueno, per la meva part. Venia un club amb moltes ganes, amb molta il·lusió, amb ganes de treure la millor versió d'en Sergi, i crec que ho vaig aconseguir. Crec que vaig fer molt bona temporada individualment, crec que col·lectivament també va ser una temporada també amb alts i baixos, però agradable. I res, es va donar l'oportunitat, doncs, que la meva situació contractual, doncs, acabava amb el Barça, bueno, vam acabar i tal, i que res millor, no? D'on tornar on m'he sentit jo mateix, on he pogut disfrutar del bàsquet i quedar-me aquí a Girona. La veritat que em va fer especial il·lusió quedar-me aquí, perquè ja conec la gent, conec l'afició, conec la ciutat, i la veritat que estic molt a gust, amb molta ambició, no? D'aquest nou projecte també que s'ha fet aquest any. I res, de seguir millorant, de seguir traient la meva millor versió i de disfrutar amb l'equip i l'afició. Bueno, yo también, sobre todo muy contento de coincidir también otra vez con nuevos compañeros y con los que teníamos antes, que también era algo que me tiraba a seguir acá en el proyecto, porque me abrieron las puertas del ACB a mí, el Básquet Girona, entonces yo estoy totalmente agradecido con ellos porque me dieron la oportunidad de poder jugar en la que es segunda la mejor liga del mundo por detrás de otras, pero me parece increíble todo el proyecto nuevo que se estuvo formando, toda la ambición que tiene el club y cómo quiere crecer. Y yo también valoré eso, de que soy un jugador joven y podría crecer al lado del club. Entonces, fue una de las principales opciones. Després, preguntar-vos una mica, primers dies d'entrenaments, de contacte amb l'equip, com estan sent aquests primers dies i com us trobeu a nivell de sensacions individual? Bueno, sempre la pretemporada és una mica dura físicament i amb aquest sentit és dur. És d'hora, no?, per realment valorar, fer una valoració exacta de l'equip, de la gent nova. És veritat que ha entrat hem fet un grup de gent, la gent és molt bona, hi ha molt bon rotllo dintre del vestidor, estem fent molta pinya ara mateix, però bueno, jo crec que la gent que ha entrat també té aquesta ambició, no?, de créixer, sobretot com a equip, com a club, i crec que aquesta temporada farem grans coses treballant dia a dia. Sí, totalmente. Coincido con Sergi. Somos un grupo joven que tiene muchas ganas. Entonces se ve desde el primer día que estamos trabajando con mucha fuerza, muchas ganas, de a la par desde el inicio. Y en lo individual también estoy muy contento porque al final este verano me tuve que estar con la selección, entonces no perdí la forma, ya no estuve teniendo ninguna molestia, entonces con eso estoy contento y lo estoy disfrutando. Sí, una pregunta per Sergi, ben tornats als dos. L'altre dia Fotis ens confirmava que series el capità d'aquesta temporada. Els dos heu estat molt estimats des del primer dia a Fontejau. Què suposa, amb la segona temporada aquí i a la primera en propietat, ser el capità del Bàsquet Girona? I un missatge també per l'afició i per tota aquella gent que està tan contenta de la vostra tornada. Merci. Per mi és un orgull complet, no?, defensar aquests colors, defensar aquesta ciutat. Intentaré fer el meu millor. He tingut experiència prèvia a Can Barça i l'any passat aquí a Girona. He pogut tindre bona relació, doncs, amb els capitans d'aquell moment. Crec que, tot i sent jove, crec que tinc, doncs, els coneixements mínims per intentar ajudar l'equip quan els moments estiguin complicats i aquestes coses. I res, és el que he dit, intentar fer el que pugui, intentar ajudar a tothom el que pugui, en tots els àmbits, dintre o fora de la pista, intentar ser aquesta veu, no?, que empuja a tothom a millorar i a tirar cap endavant. I res, dir-li a l'afició que això, que l'any que he estat aquí he estat molt connectat amb ells, sé que és el sentir aquest escut, aquests colors, portar-los a sobre, i intentaré fer tot el possible perquè la gent estigui orgullosa d'aquest gran equip.
Sí, jo tinc una pregunta pels dos. Quins aspectes van pesar més a l'hora de prendre la decisió de quedar-vos aquí a Girona? Bueno, a mí, por mi parte, la verdad, el cómo estuve el año pasado, estuve muy contento acá, y después de la ayuda que me dieron, yo me sentía como que quería volver acá para seguir sumando experiencia y seguir sumando, seguir ayudando al club, porque tal cual, como dije antes, son los que me abrieron las puertas, entonces yo estoy muy agradecido con eso y la verdad que estoy muy encariñado con el básquet Girona. Jo igual, venia d'una situació complicada, venia d'estar doncs, d'un rodatge a pocs minuts, de no tindre confiança en mi i estar doncs, en una situació difícil, i el Girona em va obrir les portes i em va deixar tornar sense ser que era jo, va ajudar a millorar, a jugar amb confiança. Sé que encara puc donar més, la temporada passada ja em vaig donar compte, no?, de les coses que podia fer, però crec que quedar-me aquí era la millor decisió que podia prendre de cara al meu futur, de seguir millorant, de seguir creixent. Com ha dit el Juani, som un equip molt jove. Conec el Fotis també, el Fotis al quedar-se també em va fer, doncs, ja ha tingut sempre molta confiança en mi, m'han pujat cap endavant en els bons i en els mals moments, i res, que millor que quedar-me aquí amb la meva gent, amb els meus companys que molts ja els conec, i de disfrutar del bàsquet aquí com he pogut disfrutar la temporada passada. Sí, parlant de la temporada passada, l'objectiu principal va ser la salvació que es va aconseguir, però al final no sé si us veu quedar amb un regust amarg de no poder anar a Europa, que es va escapar com a l'últim moment, i més un partit que s'anava guanyant i així. Volia saber si això serveix de motivació per aquest any, si és un objectiu que teniu clar que us voleu marcar. Sí, òbviament ens hagués encantat jugar a competició europea, un partit, no?, que el portàvem controlat i al final se'ns va escapar, però bueno, són coses del bàsquet, són coses que passen a l'esport. I sí, òbviament volem pensar en gran, no ens volem tancar amb res, volem lluitar per tot el que sigui possible, però sí que és veritat que hem d'anar dia a dia, hem de ser humils, hem de pensar en el present, i si treballem des del principi com estem fent ara, mica en mica, grans coses arribaran segur. També volia preguntar per la pretemporada, amb aquesta gira que fareu a la Xina, no sé com veieu vosaltres com a jugadors, no?, tenir aquest viatge també llarg, si creieu que us pot perjudicar o una mica quina valoració en feu? Bueno, primero nos sirve para ir a jugar partidos allá, es jugar cansados, a ver cómo funciona, eso también va a ayudar en ese aspecto, así que tenemos que probar. Yo la verdad nunca hice una pretemporada con 6 horas de diferencia, en pocos días, así que vamos a ver. Todos son experiencias, así que nos va a servir seguro cualquiera. I per acabar, parlàvem de capitania. L'altre dia es va deixar entreveure que hi hauria una segona figura que faria de potser cocapità amb tu. No sé si és així, si ens podeu avançar qui és, si és que és així o si et quedes tu sol. Vaig parlar amb en Fotis i em va dir que això, que volia també posar una segona cara que m'ajudés també amb això de la capitania, però encara no m'ha comentat res, cap nom ni res. Alguna cosa més? Sí. Porteu encara pocs entrenaments, però vosaltres dos que estàveu aquí l'any passat, què creieu que us ajudarà a reforçar els nous fitxatges, que algunes mancances que tinguéssiu l'any passat? Jo? Sí, jo. Bueno, nosotros conocemos el estilo de juego de Fotis, la idea principal la tenemos, entonces también somos los que podemos ayudar. Yo desde mi posición también, sobre todo de base, poder ayudar a los nuevos para irnos inculcando en la filosofía de Fotis a los nuevos, así que creo que sobre todo con eso y la experiencia del tiempo que ya estuvimos podemos ir ayudando a cada uno de los chicos que llegaron. Sí, igual, els que ja hem tingut experiència prèvia amb en Fotis, intentar ajudar al màxim possible a agafar els conceptes, no?, que ens demana ell, i jo crec també que el Fotis és un entrenador que ho deixa molt clar des del principi tot, t'agrada anar pas per pas, i crec que també això els ajudarà a la gent nova a, des d'un principi, començar a agafar doncs, aquesta filosofia que ens vol transmetre a jugar. Som un equip molt jove, no?, hem de treure també partit d'aquest físic, no?, que tenim jove,
però tot i ser un equip físic també crec que som un equip amb certa experiència, crec que en certes situacions ens ajudarà també doncs, haver tingut el fotis d'entrenador i gent que ha jugat bueno, certes lligues, certes competicions també ens ajudarà aquesta experiència que porten des de fora. Sergi, Juan, i l'última. Volia preguntar-vos una mica. Primera temporada a CB, l'equip va aconseguir 11 victòries, la temporada passada 13. Preguntar-vos una mica, què voleu transmetre a l'afició i què s'ha d'esperar a l'afició del bàsquet Girona aquesta temporada? Bueno, bàsicament que ens ho deixarem tota la pista, és el que he dit abans, hem d'anar pas per pas, no tanquem la porta a res, volem lluitar per tot el que sigui possible, volem somiar en gran, no? Però som humils, com ens ha dit des del primer moment en Foti, ens ha dit de ser humils, de treballar dia a dia, de no deixar-nos res en els entrenaments, de no deixar-nos res en els partits. Tindrem els moments, perquè això passa a l'esport, no sempre es pot estar totes les coses que facin que siguin bones, tindrem pujades i baixades, però intentar ser el més consistent i més sòlid possible. Intentar que quan les coses vagin malament sortir d'aquestes dificultats i quan les coses vagin bé no baixar els braços i dir ja ho hem aconseguit, no? seguir remant i seguir picant pedra. No, yo coincido totalmente con Sergi, solo agregar la parte de que nos vamos a dejar todo como dijo él, que el esfuerzo y la energía no se negocian, eso va a estar siempre, así que animarlos a venir a la afición porque nosotros vamos a dar la vida, porque ya dejé varios golpes también el año pasado, así que este año si tengo que tocar otra vez con nariz rota, voy a hacerlo. Res més? Pues molt bé.